Quan vaig saber que es faria la Cavalls del Vent memorable, em va semblar una idea genial. Em semblava que unir muntanya, activitat física i treball personal era una idea fantàstica. I encara més quan aquests tres elements eren la passió de la persona que havia ideat el projecte, en Salvador. Us enganyaré si us dic que vaig tenir clar des del principi que havia de ser-hi. No. Vaig tenir els meus dubtes, que un cop més provenien de les meves pors i la falta de confiança. Però després de barallar-m'hi i amb alguna empenteta externa, em vaig decidir. Gràcies. Després de viure l'experiència i encara amb la ressaca d'aquests dies tan intensos, no puc sentir res més que una immensa gratitud per haver-ne pogut formar part. La potència de la natura, la força del grup, el benestar del cos a l'estar en moviment, l'experiència i la saviesa del Salvador, els símils i paral·lelismes que he anat trobant en ruta, m'han permès connectar amb mi i identificar amb intensitat i claretat d'una manera vivencial el que no em deixava avançar i seguir creixent. Ha estat una experiència brutal, 100% recomanable.